El nostre nanorobot es diu Profum i l'àmbit d'aplicació és la medicina. Són uns nanorobots en forma de cilindre que s'introdueixen a través d'una punxada a l'avantbraç i amb un imant els conduïm fins al cervell, concretament a l'amígdala. Quan ja ha arribat, s'hi queda enganxat esperant a que les neurones es moguin per separar-se amb unes molles i quan s'ha separat fa una paret per impedir que les transmissions arribin a l'amígdala. Després d'un mes, que és la duració del nanorobot, acabaria el torrent sanguini, després els ronyons i finalment sortiria per l'orina. Si el pacient no ha superat l'addicció, pot repetir l'operació i no hi ha efectes secundaris.